El senyor Josep Roig feia dies que li voltava pel cap un pensament com un desig imperiós de tornar a visitar el barri on havia nascut. El barri era un barri vell, que ara li diuen el Raval, però sempre s'havia dit el barri xino, i n'estava molt orgullós d'haver nascut en allà. Estava un dia amb el seu gerent de la seva empresa i li va dir: mira, avui no em passis cap més visita, ni trucades, ni res, m'agafo el dia per mi, saps? Necessito desconnectar de tot això. Crida el meu xòfer que em vingui a recollir, que em portarà a un lloc. Al cap d'una estona estava travessant Barcelona des de la part alta fins al port. A l'arribar al paral·lel, a l'arribar a l'alçada de les Tres Xemeneies, li va dir al xòfer: entra per aquest carrer de la dreta i ja te diré on t'has de parar. Quan va arribar al barri aquell barri vell, no el va reconèixer. Havia canviat molt. Els carrers abans eren llambordes, ara estava tot asfaltat. Les portes de les cases, que eren vetustes de fusta, amb el seu picador, ara quasi totes eren d'alumini i vidre. Els balcons abans quedaven engalanats amb un toc de color, amb diferents robes d'haver esteses, de rentar-les. Ara només hi havia aparells d'aire condicionat i antenes de televisió. I sobretot, el que va trobar a faltar i va no veure és la rialla, els crits de la canalla jugant al carrer. No, ara hi havia gent molt variada, diferents colors, diferents idiomes, diferents formes de ser, que ell no sabria com qualificar. Quan va arribar a una cantonada, li va dir al xòfer: atura't aquí. Va baixar i allà al tombar mateix va veure la botiga d'on ell havia treballat, el Colmado. El Colmado. Va baixar del cotxe, va entrar dintre de la botiga, que estava molt fosc, i pel contrast de la llum del carrer i la foscor va quedar una mica com enlluernat. Va mirar, res havia canviat en allà. Els mateixos prestatges, la caixa registradora, les balances, els pots d'olives, els prestatges plens de productes, ara amb etiquetes diferents, i capses de fusta a terra amb tot de verdures. Res havia canviat, sobretot l'olor. L'olor, una olor agridolça, d'olives, de serradura mullada, de lleixiu. I va tancar els ulls per recordar més bé aquells moments de quan ell era aprenent. Del fons de la foscor, una veu li va dir: arribes tard, una altra vegada, t'has adormit. Vinga, agafa la llista, fes el reparto. I en Josep va agafar les caixes, les va omplir amb la comanda, uns pots de conserves, uns paquets de farina, llaunes de conserva també, fruits. Va fer un parell de capses, les va posar sobre la carretilla i va sortir cap al carrer a fer el reparto. Al carrer el dia abans havia plogut i estava mullat, hi havia alguns bassals. I a més era difícil d'anar amb aquella carretilla, amb aquelles llambordes, però ell amb empenta les podia portar a on volgués. Va tornar a obrir els ulls i davant d'ell va veure un home de pell fosca, amb barba, amb un turbant, i va pensar: un pakistaní. L'home aquell se'l mirava així, tot amb curiositat, i el va somriure, i al somriure se li veuen unes dents blanques. I l'únic que va fer aquell home va ser posar-se amb el pit i fer una salutació. En Josep Roig no sabia què fer.
Li va tornar la salutació. També es va posar la mà al pit i es va ajupir i el va saludar. I a poc, sense dir res, va sortir de la botiga. Al sortir al carrer, hi havia un sol espaterrant, va quedar-lo enlluernat i va tancar un moment els ulls i va sentir la veu que li deia: ja has fet tots els encàrrecs? Has acabat ja? Va pujar al cotxe i una altra vegada el cotxe va tornar a la part alta de la ciutat i allà va quedar el barri, oblidat.